jornada sobre la projecció territorial de Terrassa reuneix més de 150 persones. Hi fan una ponència el doctor en Comunicació Visual, Jordi de Sant Eugenio, i l'expert en Promoció Territorial, Juan Carlos Belloso. Representants de la SECO, la Cambra de Comerç, l'Ajuntament i l'OPC la participen en una taula rodona. La perfumeria Júlia del carrer Major ha tornat a ser víctima d'un nou robatori, el setè dels últims anys. La sal s'ha produït a un quart de tres de la matinada quan els lladres han encastat un vehicle contra l'aparador de la botiga. Un cop trencat el vidre han accedit a l'interior. La botiga no tornarà a obrir al públic fins demà dijous. Els Mossos d'Esquadra s'han fet càrrec de la investigació. Arriba Rustic Market, una nova iniciativa per dinamitzar la granja escola L'Alzina. L'activitat més important serà el contacte amb els animals, però també hi haurà menjar, música i botigues. Tot pensat per a tot tipus de públic. Neix el 2 d'octubre i després serà el primer cap de setmana de cada mes, dissabte i diumenge. Sarai Gascon admet que la medalla d'or en uns jocs és la seva assignatura pendent. Amb només 23 anys, la seva brillant trajectòria esportiva està destinada a fer-se encara més extensa. El palmarès de Gascon ja compta amb 6 medalles paralímpiques i un total de 39 en competicions internacionals. Bona tarda. Una jornada sobre la projecció territorial de Terrassa reuneix més d'un centenar de persones durant tot el dia. La trobada ha de servir per potenciar els valors de la ciutat i els reptes per projectar-se en el territori. Potenciar els valors tangibles i intangibles que té Terrassa per tenir una imatge forta i posicionar la ciutat al món. És l'objectiu que s'ha marcat el govern de la ciutat i per això el Servei de Relacions Europees Internacionals ha organitzat una jornada de projecció territorial. S'ha fet el vapor universitari i han participat unes 150 persones entre representants d'empreses, institucions i entitats, tècnics municipals i alumnes de l'Escola d'Hostaleria Cavall Bernat. La jornada s'ha basat en dues ponències, una de llicenciat en Geografia, Jordi de Sant Eugenio, sobre la importància estratègica de la imatge com a factor clau per la competitivitat d'un territori l'altre de l'expert en promoció territorial Juan Carlos Belloso sobre les eines i reptes que té Terrassa per projectar-se en el territori. Tant parlem de competitivitat, parlem de, reconeix... parlem de coneixement i de reconeixement, per obtenir una diferenciació, el que ens permetrà això tan bonic i tan meravellós que és que alguns posicionin en la seva ment i pensi en Terrassa per fer inversions o captar-hi talent. Anem més enllà del turisme, és a dir, la marca territorial abasta amb voluntat integral i integradora i, sobretot, transversal, treballar totes aquell, amb tots els agents i totes les activitats que pivoten al voltant d'un territori. La imatge o reputació d'un territori, posem entre parèntesi la seva marca, ha de ser construïda sobre aquells atributs i aspectes que són positius, atractius, únics, sostenibles i rellevants pels seus diferents públics, objectiu interns i externs. Per tancar el matí, representants de la Sacot, la Cambra de Comerç, l'Ajuntament i la UPC han explicat les seves experiències en imatge i projecció en una taula rodona. Ja a la tarda, diversos grups de treball analitzen en paral·lel les potencialitats locals de Terrassa per després posar-les en comú. Aquest dimarts s'ha fet l'acte de lliurament dels Premis Youth 2016 que a Terrassa es desenvolupa dins l'àmbit de l'Orbital 40. Aquest programa s'orienta a la captació i promoció de talent de joves amb idees de negoci innovadores. Els guanyadors han estat Sergio Martínez i Salvador Carbonell amb el projecte Ágora, una plataforma informativa d'actes culturals. Ells competiran en la final estatal amb 49 projectes més. També han guanyat una plaça per a viatjar a Silicon Valley del 17 al 24 d'octubre. A més, l'Ajuntament de Terrassa, com a partner local, els ha premiat amb una plaça al programa d'incubació Càutic 40, on rebran formació i assessorament per experts. Els segons classificats han estat Pau Campanya i Elisabet Ferrer amb el projecte Orbit, mentre que el tercer premi ha estat per Adrià Garrido amb Indie Tales. Aquest dijous, demà dijous, se celebra el primer ple del nou curs polític després de les vacances. Dels punts de l'ordre del dia destaquen la ratificació de la liquidació del contracte de mina d'aigües de Terrassa, després de desestimar les dues al·legacions de l'empresa i també la pròrroga del servei d'autobusos. Després de l'aturada estiuenca, el curs polític municipal torna a ple rendiment aquest dijous amb la celebració del ple de setembre. La primera sessió de la temporada ho fa amb poques propostes de resolució, 5, però amb un ampli sortiment de dictàmens, fins a 21. D'entre ells, n'hi ha d'especial rellevància, com l'acord definitiu, per la reversió dels béns i la liquidació del contracte de mina d'aigües de Terrassa i la pròrroga forçosa del servei durant sis mesos. Respecte al tema de la mina, doncs a les al·legacions que s'havien fet per part de Mina eren dos temes, bàsicament. Un en quant a la pròrroga forçosa, de no estar conforme amb ella, i tampoc amb la retribució. Òbviament, el desestiment de les, de les seves al·legacions donarà via possiblement a recursos o, o, o a la interposició del corresponent recurs contenciós administratiu. Ja veurem si es fa o no es fa, també es prorroga un altre servei, el de Temesa, per a la gestió dels autobusos, fins al 31 de desembre del 2017. A l'àrea de serveis socials i serveis a les persones, es preveu l'aprovació d'un conveni amb la Generalitat que aportarà 463.000 euros per a arranjaments i millores a diversos centres educatius, entre ells la remodelació del pati i els mòduls prefabricats de l'Institut Can Roca. L'Ajuntament, per la seva banda, invertirà 104.000 euros en la millora de set escoles. La Naspa, Bisbat d'Egara, Salvador Vinyals, Ramon i Cajal, Font de l'Alba, Pau Vila i Anna Morià. Aquesta, com sabeu, no és una competència, l'Ajuntament no és una competència municipal, l'Ajuntament té la competència del manteniment però no d'aquestes millores, però s'ha fet un acord i l'Ajuntament també aportarà una sèrie de diners ajudant també en aquest sentit. A l'ordre del dia, del ple de setembre, també hi apareix la continuïtat del pla educatiu d'entorn per a aquest curs i també prorrogar l'actual pla local de drogues. El casal de la gent gran de Canaurella ha estat escenari aquest dimarts a la tarda del debat sobre la reforma horària i la participació ciutadana. L'activitat està marcada dins del procés participatiu posat en marxa per la Generalitat de Catalunya i el que dona suport l'Ajuntament de Terrassa. En aquest debat es desenvolupa el procés participatiu de la reforma horària a Catalunya i es recullen les diferents opinions i aportacions de les entitats i de les persones interessades. Terrassa és la ciutat on la Generalitat ha iniciat la campanya de difusió i el procés participatiu al voltant de la reforma horària que el govern català vol implementar al llarg de 2017. La regidora de Ciutadania, Qualitat Democràtica i Usos del Temps, Meritxell Lluís, ha participat en el debat. a de la ciutat, però també que comenci a ciutat, no? I per tant... Canviem de tema. De matinada s'ha produït un nou robatori a la perfumeria Júlia del carrer Major Cantonada amb el carrer de la Unió. Aquest dimecres al matí, a primera hora, encara es podien veure els desperfectes que han ocasionat uns desconeguts en el que ha estat el setè robatori de l'establiment en els últims anys. L'assalt s'ha produït a un quart de tres de la matinada, quan els lladres han encastat un vehicle contra l'aparador de la botiga. Un cop trencat el vidre, han accedit a l'interior. El personal de perfumeries Júlia ha estat fent al llarg del matí inventari per saber el que s'han endut els lladres entre productes de cosmètica i perfumeria a banda de les destrosses materials que han causat. L'establiment roman tancat al públic i no tornarà a obrir les seves portes fins demà dijous. La policia científica dels Mossos d'Esquadra s'ha fet càrrec de la investigació. Arriba Rustic Market, una nova iniciativa per dinamitzar la granja Escola l'Alzina a Can Carbonell. L'activitat estrella serà el contacte amb els animals, però també hi haurà menjar, música i botigues tot pensat per a tot tipus de públic. Neix el 2 d'octubre i després es farà el primer cap de setmana de cada mes, dissabte i diumenge. El 2 d'octubre, als entorns de la masia de Can Carbonell, s'instal·laran botigues, food trucks, un mercadal, zona de jocs i hi haurà música de DJs és el que s'ha anomenat Rustic Market, un esdeveniment diurn, mensual i apte per tot tipus de públic que neix amb la idea de dinamitzar la granja escola a l'Alzina. És un projecte de dinamització amb l'objectiu que es conegui la granja escola. Farem una sèrie d'activitats per a tots els públics. La gent podrà venir a menjar, vindrà amb food trucks, podrà venir a escoltar música, hi haurà botiguetes amb productes originals diferents, des de comprar un llibre, una peça de roba, una joia o un producte a uh, cultivat de forma ecològica per una fundació amb persones discapacitades i una mica de de varietat i l'objectiu és que tot tipus de públic s'hi trobi còmode i pugui venir a passar-hi el dia o, o passar-hi una estona. Entre els noms propis que s'han apuntat a l'estrena del Rustic Market figuren la llibreria Cinta, l'Escola Leura o el restaurant El cingle de Becarisses, per exemple. Can Carbonell obrirà les portes a les 11 del matí i les activitats es perllongaran fins que es pongui el sol. Hi ha tota una sèrie d'activitats per la canalla, l'activitat estrella, evidentment, és la granja escola, on els, els nens poden entrar, tocar els animals, donar-los i menjar, entendre com es comporten, com viuen, acompanyats d'un monitor, o si ho prefereixen, de, de, la seva mare o el seu pare. poden mm, pujar amb un cavall de veritat a la, a la hípica, també acompanyats amb un monitor, i instal·lem un rocòdrom infantil, que es quedarà fixa aquí a la zona, eh, hi posem un inflable, hi haurà una activitat de tir en barc, amb una espècie de concurs, de competició eh, uh, unes peces per construir pels més menuts, una zona més amb gest per artificial per, més per bebès i coixins i, i tot això. I llavors, uh, a banda del tema pels nanos, pues, pensant amb els grans, pues, vindran uns quants disjockeys reconeguts de, de les rodalies, de Terrassa i de per aquí, posaran música de tot tipus um, perquè els grans doncs, pues, aprofiten les zones chill-out, les zones on es poden seure i, i prendre una copa, un vermut o, o passar-hi al dinar. L'entrada a aquest espai privilegiat i poc conegut serà gratuïta, però practicar el tir a marc o pujar els cavalls, el rocòdrom o els inflables s'haurà de pagar. A partir de l'estrena, Rustic Market se celebrarà el primer cap de setmana de cada mes, dissabte i diumenge. Reconeixement del Club Natació a la millor esportista adaptada de la història de Terrassa. Estem parlant de Sarai Gascon, que ha portat les tres medalles de plata dels Jocs Paralímpics de Rio de Janeiro i ha mostrat la seva satisfacció pels resultats obtinguts al Brasil. Després de penjar-se tres medalles de plata als Jocs Paralímpics de Rio de Janeiro, Sarai Gascon assaboreix encara l'èxit assolit. La millor esportista adaptada de la història de Terrassa va engrandir aquest estiu un palmarès que ja compta amb sis medalles paralímpiques i un total de 39 metalls en competicions internacionals. En un acte de reconeixement celebrat aquest dimarts al Club de Natació Terrassa, Sarai Gascon ha mostrat la seva satisfacció pels resultats obtinguts al Brasil. Mai hagués imaginat que m'hagués emportat tantes medalles de Rio. Per mi és un èxit eh, venir aquí amb tres medalles de plata. Sí que és cert doncs, que això em vaig quedar a tan sols eh, una dècima en una prova, dos dècimes en una altra de, de pujar dalt de tot i guanyar l'or, que hagués sigut ja Eh, pues això eh, el que tot esportista vol, no? ser campió en uns, en uns jocs. La collita de metalls va iniciar-se als Jocs de Pequín 2008 amb una medalla de plata als 100 metres braça. Quatre anys més tard, a Londres, Gascon va penjar-se la plata en el 100 papallona i el bronze en el 100 lliures. Aquest setembre, la nedadora Tarrasenca firmava la millor actuació individual de tota la delegació espanyola amb un triplet de medalles platejades. Sarai Gascon demostra un esperit competitiu sempre guanyador, però també destaca per la seva vessant humana. A part de guanyar aquestes medalles, jo crec que també puc transmetre doncs, això molts valors per a molta gent que està començant o, o per gent simplement que té una discapacitat i a lo millor pensa que, per tenir-la no és capaç de, de fer segons quines coses. Està clar que l'objectiu d'un esportista és guanyar, no? però a part d'això crec que l'esport aporta moltíssimes més coses. Entre tots els participants olímpics i paralímpics terrassencs, Sarai Gascon Moreno és l'esportista local més guardonada de tots els temps. Als seus 23 anys, la seva brillant trajectòria esportiva està destinada a fer-se encara més extensa. I és que a la seva vitrina de trofeus encara hi ha un espai reservat al medall més preuat està clar, doncs, bueno, com he dit, que hagués sigut el meu somni guanyar l'ador. Encara que queden molts anys per Tòquio, aniré any a any intentant aconseguir els meus objectius, però per què no, no? Jo crec que amb esforç i amb constància, pues, pues es pot aconseguir. D'intentar, ho intentaré segur. Més de 80 joves esportistes s'han donat cita al desè acuàllo infantil del Club Natació Terrassa. Es tracta d'una prova de promoció i de caràcter participatiu adreçada a nens i nenes d'entre 7 i 14 anys celebrada a l'Àrea Olímpica. L'esdeveniment va resultar tot un èxit, atès la xifra de participants. El Club Natació Terrassa va organitzar diumenge el Desea Qualó Infantil, una prova de promoció i de caràcter participatiu adreçada a nens i nenes d'entre 7 i 14 anys. L'esdeveniment va esdevenir tot un èxit, ja que es va superar la vuitantena de participants la qual no va constar de dos trams de cursa a peu i d'un de natació a la piscina de 50 metres amb els boxes ubicats a la plaça Dura. En categoria Prebenjamí, els guanyadors van ser Ariadna Paniagua i Jan Birbe, després de recórrer 200 metres, nedar 50 més i acabar corrent una distància final de 200 metres. En categoria Benjamí, els participants havien de completar dos trams de 400 metres i 100 de natació. El triomf va correspondre a Eric Claramunt i Anna Martínez. En el avís sobre la mateixa distància, la primera posició va ser per a Adrià Picón i Maria Martínez. Finalment, en categoria infantil, el recorregut va constar de dos trams de 600 metres de cursa i 200 més de natació. Marc Pujades va passar primer per línia de meta en nois, mentre que Helena Moragas va dominar la cursa femenina. Aquest passat cap de setmana es va donar el tret a sortida a la Lliga Nacional de Corval amb el derbi local entre els dos equips del Vallparadís com a partit més atractiu d'aquesta primera jornada. El conjunt de Miguel Ángel de Tobaruela, defensor del títol, va imposar la lògica i va guanyar còmodament per 17 a 30 el seu filial. Tot i això, el segon equip del Vallparadís no ho va posar gens fàcil en els primers minuts i va arribar a dominar per 5 a 2. Un temps molt de mort demanat pel tècnic de l'assessoria Vallparadís va canviar per complert el signe del partit. A partir de llavors, els de Tomaruela van recuperar el seu millor joc, el mostrat fa uns dies a la final de la Supercopa, i ja no van donar opcions al seu rival. José Luis Curado, amb 8 cistelles, va ser el màxim anotador del partit. Àlex Llobera, amb 6, ho va ser del Vallpa Atlètic. L'equip femení del Club Voleibol Terrassa va debutar amb victòria en el seu primer partit a la tercera catalana, categoria que estrena després de l'ascens aconseguit la temporada passada. A més, el conjunt que dirigeix un any més Xavi Dobon ho va fer amb solvència després de superar per 3-7-0 el Club Voleibol Monjos. El primer set va ser molt disputat, 25 a 21, però el joc més fluid de les agrenques al final del mateix va ser clau per emportar-se'l. El segon el va dominar completament el club voleibol Terrassa, 25 a 15, gràcies a una recepció ordenada, una bona defensa i un bon contraatac. En el tercer set, les de Dobon van, ser, van sortir confiades i van cometre molts errors no forçats. Van anar per darrere en tot moment, però de nou van recuperar la seva millor versió en els darrers set punts per acabar guanyant per la mínima, 27 a 26. Els amics de l'Òpera i la Sarsuela de Terrassa porten Carmen a l'escenari de l'auditori. Serà els dies 18 i 20 de novembre i també el dia 2 de desembre. Les entrades pels dos primers dies ja estan exaurides, per això s'ha posat a la venda una tercera sessió i no se'n descarten més. Michel Francis i Ziar Ortega són les dues sopranos que donaran veu a Carmen i Micaela, que ara hi creuen la nova producció dels amics de l'Òpera i la Sarsuela de Terrassa. Un elenc format per gairebé 130 persones portarà la coneguda òpera de Bizet a l'escenari de l'Auditori Municipal, els propers 18 i 20 de novembre i també el dia 2 de desembre. Després de La Traviata, l'entitat ha assumit el gran repte de portar a escena Carmen en quatre actes. És es un espectacle amb molt drama, mucha uh, activitat en escenari, canto, baile, molt viu. ...muy modern però també en su època. A les principals veus masculines, el tenor Facundo Muñoz serà Don José i el baríton Alberto Gazes Escamillo. Estaran acompanyats pel cor de veus blanques del Conservatori i del D'Amics de, de l'òpera, així com el cos de dansa, Cantaur i guitarrista de la Casa Priego de Córdoba de Terrassa, l'Orquestra de Terrassa i el pianista Dani Garcia. Per nosaltres és un repte perquè és una òpera molt gran i, bueno, si sí, ja sabeu que nosaltres fa quatre anys que ens vam constituir i a poc a poc hem anat, eh, primer vam posar la traviata, després vam fer l'Elicis de la More i ara hem, hem volgut fer alguna cosa més gran perquè vist la gent, la resposta de la gent, no? Les entrades per a les dues primeres sessions ja estan exaurides. Per això s'ha posat a la venda una tercera el 2 de desembre. El preu és de 22 euros. Els organitzadors no descarten fer-ne més si continua l'èxit de convocatòria. La seu d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals ha servit per fer la presentació del llibre Cultura en Tensió, sis propostes per reapropiar-nos per reapropiar de la cultura. L'acte ha comptat amb la participació d'un dels autors, Joan Manel Gual, i dels editors Jordi Oliveres i Lara Huerga. El llibre gira al voltant dels estats, mercats i èlits que promouen la visió de la cultura com un indiscutible oasi de pau enmig d'un món, món convuls. La publicació pretén ser una reflexió de la cultura que, vist així, funcionaria com a forma de pacificació i reconduiria les tensions cap a la possibilitat d'elecció entre productes culturals. La presentació també ha comptat amb una xerrada de debat amb els assistents. Una altra presentació, l'activista Liz Castro ha presentat aquest dimarts el seu llibre Molts granets de sorra, un llibre d'idees per canviar el món provades a Catalunya. Miquel Noguera ha presentat l'acte tot apropant-se a la figura de l'autora i la seva obra. La presentació organitzada per Terrassa per la Independència ANC, ha tingut lloc a l'aula magna del Centre Cultural. La publicació s'ha finançat mitjançant micromecenatge. Castro ha estat any i mig organitzant la tria, etiquetatge, catalogació de les fotografies. En total compta més de 500 imatges de 170 fotògrafs d'arreu del món. Les instantànies immortalitzen algunes de les activitats més simbòliques del procés cap a la independència. Moltes vegades gràcies a alguna opinió que... Ho deixem aquí. Fins aquí l'informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres. Recordar-los, poden seguir com sempre a l'actualitat a través de Canal Terrassa, també per la ràdio municipal i per internet. Bona tarda.